En aquest exercici ens demanen que fem el màxim comú divisor entre dos nombres utilitzant el primer algoritme d'Euclides. Doncs, què és el que hem de fer en el primer algoritme d'Euclides? Doncs hem d'agafar el nombre gran menys el petit, val? I hem de fer la resta, no? I anar fent aquestes restes fins que tenim que la resta ens dona 0. Doncs el primer número, quin és? Doncs el que està a la C1, per tant posem igual a C1, no? I aquí posem igual al segon número, que és el que està a la E1. Val? I aquí el que hem de fer és fer la resta d'aquestes dues cel·les. Per tant, fem A7 menys B7. Molt bé, ja ens ha fet la resta d'aquestes dues cel·les. Val? Doncs, clar, això ara funciona perquè justament aquest número és més gran que aquest, però clar, si jo aquí, per exemple, poso 12, veiem que no funciona perquè la resta em dona que és un número negatiu. Per tant, aquí en realitat la fórmula no està del tot bé, perquè aquí jo el que haig de fer és posar el nombre gran i aquí el nombre petit. Per tant, aquí en lloc de posar el C1, en realitat el que haig de fer és posar el màxim, és a dir, el més gran d'entre aquestes dues cel·les. Per tant, aquí el que posaré serà màxim de C1, punt i coma, E1. No? Molt bé. I aquí el que haig de fer és posar el més petit. Per tant, el que faré serà escriure el mínim igual... Espera, estic aquí. Igual a mínim entre C1 i E1. Per tant, ja està, ja tinc el programa que almenys la primera resta ja me la fa bé, no? Ara, aquest número, que és el més gran de tots, l'hem de descartar i d'aquests dos números ens hem de quedar amb el número gran i el número petit i tornar a fer la resta. Per tant, aquí el que faré serà escriure quin és el més gran de tots dos. Per tant, el que puc fer és escriure igual a màxim entre la cel·la B7 i la cel·la C7, val? I aquí em quedo amb el mínim d'aquestes dues cel·les. Per tant, escric igual a mínim de C7, punt i coma, perdó, B7, punt i coma C7. Molt bé, ja em fa em selecciona el gran i el petit d'aquestes dues cel·les d'aquí i per tant el que puc fer és fer la resta. Doncs ara jo aquí faig la resta entre aquests dos números. Ara, justament aquí què hauria de posar? Doncs hauria de posar el més gran d'aquestes dues d'aquí, que és justament el que fa aquesta cel·la amb aquestes dues cel·les d'aquí. I aquí hauria de posar el més petit d'aquestes dues cel·les d'aquí, que és justament el que fa aquesta cel·la amb aquestes dues cel·les d'aquí. Per tant, en realitat, aquí el que puc fer és agafar aquestes tres cel·les, perquè a més aquesta el que fa és restar aquestes dues, que és el següent pas de l'algoritme d'Euclides. I ja està, i ja m'ho fa. I ara jo el que puc fer és repetir aquest algoritme fins a l'infinit. Molt bé, doncs ara nosaltres ja tenim ja tenim l'algoritme d'Euclides fet. Ara l'únic que hem de fer és seleccionar quin és aquell valor quin és aquell valor del màxim comú divisor. Clar, el que tenim clar és que si aquesta cel·la és 0, val? Doncs aleshores el màxim comú divisor és aquell valor que està a l'esquerra o el que és el mateix al que està a dalt. Vale? Per conveniència farem el que està a l'esquerra perquè així també ens funcionarà amb la primera fila. No? Llavors, què és el que farem? Farem que si aquesta cel·la és 0, el màxim comú divisor és aquest d'aquí. Doncs anem a fer-ho. Fem if el C7 és igual a 0, doncs aleshores seleccionem el valor B7. I si no, que no escrigui res. Molt bé, ara si jo vaig copiant aquesta fórmula, veiem
que efectivament em compara i em pregunta si C10, que és aquesta d'aquí, és 0, aleshores el màxim comú divisor és aquest d'aquí, i si no, doncs no escriu res. I el que puc fer és seleccionar aquesta fórmula i copiar-la fins al final. Molt bé. Doncs ara ja tinc que el màxim comú divisor està en aquesta columna, val? I està en algun lloc d'aquesta columna. De fet, només hi apareix un valor, no?, en aquesta columna. Per tant, com puc fer jo perquè fer una fórmula que aquí ens posi quin és el valor del màxim comú divisor si jo no sé en quina fila està? Tinc dues formes de fer-ho. Primer, fixem-nos que si jo, per exemple, penso que si no té res escrit té el valor 0, si jo sumo tots els valors d'aquesta columna, doncs aleshores, clar, com que només apareix en un lloc, la suma serà exactament el valor d'aquell lloc, és a dir, serà el valor del màxim comú divisor. Per tant, aquí, possibilitat 1, escric que és igual a la suma, no?, dels valors que apareixen des de la cel·la C7 fins a la C1000, que està a la fila 1006. No? Doncs ho provem i veiem que hi ha alguna cosa que falla, perquè ens posa que és 4000. Perdó, C no, D. D. De D7 a D1006. Ara, veiem que sí, efectivament, apareix quin és el valor del màxim comú divisor perquè tota la resta eren zeros. Ara, una altra forma que tinc de pensar això és que si tots aquests són zeros, en realitat el màxim comú divisor és el número més gran de tots els que apareixen en aquesta columna. Per tant, una altra forma de fer-ho és, en lloc de fer la suma, és calcular quin és el màxim. I, efectivament, surt el valor, 4. Molt bé, doncs això ja ho havíem fet abans. Aquí haig de posar els factors de multiplicitat o de divisibilitat, i per tant aquí va el primer valor, que és el que està a C1, no? Aquí el segon valor, que és el que està a E1. Aquí és de posar el valor del màxim comú divisor, que és el que està a G1, i aquí també G1, i aquí el que haig de fer és la divisió, no?, de C3 dividit per el màxim comú divisor que està a E3. I aquí haig de fer exactament el mateix. I ara aquí, si poso, per exemple, el 72, doncs també el màxim comú divisor és 4. Si aquí poso el 40, doncs m'apareix que el màxim comú divisor és 8 i aquí tinc els factors de multiplicitat. Si jo, per exemple, aquí poso un múltiple de 40, 80, doncs el màxim comú divisor efectivament és el número petit. No? Per tant, aquest programa funciona.